la va a abandonar. Tan agraït estava la seva terra que part del seu llegat el va donar a l'Ajuntament. Miquel Mercader. El 16 de gener de 2013, Santiago Grisolia va donar a la ciutat de València el Cursus Honorum, tots els títols, premis i reconeixements que va rebre durant els seus 99 anys de vida. Tots aquests objectes es custodia al Museu de les Ciències de la Ciutat de les Arts de València. Entre ells podem veure aquesta escultura que li va regalar la Casa Lladró. També està, sí, en este Museu de les Ciències, el Premi Príncep d'Astúries que va rebre l'any 1990. Este és el certificat original del premi i esta, l'escultura de Miró que s'entrega a cada un dels guardonats. Santiago Grisolia es va llicenciar en Medicina per la Universitat de València l'any 1945. De fet, així està el títol original d'aquesta llicenciatura. Grisolia va ser deixeble de Severo Ochoa, amb qui va mantindre una activa correspondència. Així podem veure algunes de les cartes manuscrites que va enviar el professor Grisolia al Nobel Severo Ochoa. Per al valencià, Severo Ochoa era, a més d'un gran científic, un gran mestre. Santiago Grisolia va ser el primer alumne español de postdoctorat que va tindre Severo Ochoa als Estats Units. Siempre es importante el escoger tus maestros. Yo tuve la buena suerte de, por ejemplo, de escoger Severo Ochoa cuando era muy joven. I el que anava a ser una estada d'un any es va allargar tres dècades. Molts d'aquests anys es va dedicar a estudiar els enzims en diverses universitats nord-americanes. Nova York, Kansas, Chicago. Sis anys va dedicar a la Universitat de Wisconsin a estudiar les reaccions enzimàtiques a la urea. Pot ser aquests treballs decisius i fonamentals i la implicació en el genoma humà siguen la gran aportació que el valencià va fer al món de la medicina i la investigació. En tornar a casa, a finals dels 70 del segle passat, el professor Grisolia va posar molt d'esforç per a situar Espanya en la senda de la investigació i, de fet, ha sigut un dels precursors de la divulgació científica moderna. Sí. Yo creo que es uno de los defectos que tenemos los españoles, que no reconocemos que la ciencia española ha sido y es mejor de lo que es. En aquesta tasca cal reconèixer a l'investigador, metge i bioquímic l'altre gran llegat que deixa la societat. Els premis Jaume I, que com no podia ser d'una altra manera, van tindre Severo Ochoa com a padrí de luxe en la seva primera edició. Amic de científics, premis Nobel i eminències de la ciència de tot el món, l'investigador i bioquímic va aconseguir que cada any València els acollira per a entregar un dels guardons millor dotats i més reconeguts a escala internacional. La categoria d'un premi depende no solamente de los premiados, pero depende fundamentalmente de los jurados. Avui, quan ja no està entre nosaltres físicament, el món de la ciència té segell valencià gràcies al llegat professional i personal del professor Santiago Grisolia.